La plaça, amb Francesc Balanyà. L'espai que ens ocupa a continuació, diguem-ho així, és ben peculiar, perquè parlarem de l'objecció fiscal per la despesa militar. Ara que és temps de fer la renda, doncs parlarem sobre aquesta possibilitat. I ho farem amb una persona que porta anys fent-ho, amb la Begoña Pardo, a qui ja saludem. Begoña, molt bones. Hola, bones. Que això és factible de fer, és a dir, podem dir d'alguna manera o manifestar que no volem que els nostres diners, els nostres impostos, es destinin doncs, a aquest fi? Bé, dir-ho, efectivament ho podem dir, i la pel·lícula, la pregunta és realment... bueno, fàcil de preguntar-ho així perquè realment des de la vessant de l'Agència Estatal Tributària, que és la que es cuida principalment, bueno, la que fa el tema de les rendes, la que es cuida de gestionar l'impost de la renda, efectivament no vol, no està contemplat. A nivell, diguéssim, legal, no està contemplat, però nosaltres pues, ja fa anys que alcem la nostra veu i utilitzem alguna escletxa per poder-ho manifestar. Doncs anem a conèixer aquesta escletxa, perquè clar, d'entrada, un sap de que de les poques coses que pots triar de cap a on van els teus diners és cap a l'Església Catòlica, marcant aquella famosa i també polèmica casella, i també la de les accions socials. No? Correcte. Clar, el dir altres opcions de cap a on vols que vagin o cap a on no... Bé, precisament d'això, de conèixer doncs, aquestes escletxes. Quina seria, en aquest cas, l'escletxa per poder dir que no volem això, insisteixo, que els nostres diners se'n vagin amb despesa militar? L'escletxa realment és utilitzar precisament unes caselles que no estan... La finalitat no és precisament per això, perquè, com molt bé has dit, pues, tenim molt poc poder de decisió sobre la destinació dels nostres impostos, però això qui desitja fer-ho i que ho encoratgem a que ho faci, pues hi ha un manual que edita la coordinadora de ONGs i altres moviments socials aquí de Lleida, que hi ha un manual que fique, bueno, que explique com podeu fer l'objecció fiscal en 2 passes, d'acord? Diguéssim que la renda en si és fer-la com la faríem normal i corrent, però llavors també explique com incloure, bueno, com fer aquesta objecció que nosaltres aquest any s'ha impulsat a nivell de la coordinadora amb una quantitat molt simbòlica, que és una quantitat de 84 cèntims, i llavors ell explica com fer-ho. Que algú no s'anime a fer-ho a nivell individual a través d'aquest manual, doncs també a nivell d'uns professionals, que evidentment doncs, també hi ha un cost, però és un cost mínim, doncs, també te fan el que és la renda, i llavors pues, farien també l'objecció fiscal a la despesa militar. Però més o menys, m'imagino que els 10 passos, per explicar-los a mantenir, és una mica complicat, perquè com que la declaració ja per si ja és molt complicada, doncs explicar els 10 passos, m'imagino que fer-ho mantenir. Sí, jo personalment ja t'he dit que tampoc no me faig jo la renda, d'acord? Bueno, fa uns quants anys sí que me la feia, fent l'objecció a la despesa fiscal, a la despesa militar no, però amb les passes, realment, si un té una renda senzilla, per dir alguna cosa, doncs una nòmina, si té algun rendiment pel capital i tal, seguint les passes ho pot fer, vull dir, això no és cap inconvenient. Però si no, doncs a través d'aquest servei que també ofereix la coordinadora, a través d'aquests professionals, doncs també ho poden fer. Jo, des de luego, animo a la gent que ho faci. D'acord? Clar, després entrarem amb els motius, però més o menys l'escletxa... L'escletxa, ja t'hi dic, si utilitza una casella destinada a una altra finalitat... I quina és l'altra finalitat? Perquè també entenc que com a una persona que arriba doncs, amb aquesta via, vol dir que li importa molt cap on van els seus diners i, per tant, també que no fos cas que passem allò de Guatemala o de peor, no? Bueno, te pots imaginar que 84 cèntims tampoc te poden perjudicar molt per dir alguna cosa, perquè, efectivament, el que és l'Agència Estatal Tributària ens podria fer una revisió de la nostra declaració, com lògicament és la seva feina i és el que ha de fer, però per 84 cèntims, bueno, jo també tinc dubtes de que realment tinguem un problema greu, d'acord? És senzillament, bueno, és
una manera de reivindicar que nosaltres no volem que es destinin els nostres impostos a despesa militar, a tot el que és armament i el que és destrucció, i és aquesta passa. Ara, particularment, el que seria aquest any, perquè el que és la renda també cada any va, hi ha canvis a nivell d'algunes caselles i d'algunes coses, i no et sé dir exactament aquest any quina casella és. És una casella que, diguéssim, segurament l'utilitza molt poca gent, d'acord? Per inversions que es fan potser a l'estranger, llavors està allí. També t'he de comentar, us he de comentar que normal, bueno, quan fem aquesta objecció, acompanyem a lo que és la declaració de la renda, acompanyem una declaració, o sigui, un escrit que entrem pel registre a l'Agència Estatal Tributària, on nosaltres estem advertint que hem presentat la nostra declaració, que fem objecció fiscal a la despesa militar i fins i tot indiquem la quantitat amb què fem l'objecció fiscal i en quina casella, o sigui, nosaltres advertim de tot això. No ens estem ni amagant de res, ni amb aquesta pregunta que dius si anem de Guatemala a Guatepeor, a Guatepeor, com aquell que diu, no hi podríem anar més, perquè o sigui, estan decidint amb els nostres diners de fer unes inversions amb unes finalitats que en absolut estem d'acord. Llavors, crec que 84 cèntims en aquest cas no ha de ser un problema per nosaltres, no ha de ser un problema econòmic en cap cas, no? I el que des de luego animo és a que la gent se mobilitzi, perquè amb la mobilització ciutadana és com se poden aconseguir coses. Clar, els que som molt profans amb la matèria, perquè jo sóc molt profà amb tot això de declaracions de la renda, m'hi perdo moltíssim, però sí. Clar, la pregunta que em sorgeix, poder vaig a dir una barbaritat, però si puc arribar a decidir que no vagi en despesa militar, també ho podria arribar a fer en monarquia o no, perquè l'escletxa no és la mateixa, per exemple. Com? Perdona, no t'hi ha entès la pregunta. Dic, sí, que si jo puc arribar a decidir, fent més igual que trampes al solitari, però en qualsevol cas que aconsegueixi l'objectiu de que aquells diners no se'n van cap a l'exèrcit, puc arribar també per una altra escletxa, doncs, a evitar que se'n vagin, per exemple, a la monarquia. És factible? Ho heu mirat? Ho coneixeu? Bueno, a veure, jo conec que hi ha també plataformes, iniciatives que diu que ni un euro, en aquest cas, per exemple, a la monarquia. És evident, jo crec que és legítim que qualsevol persona pugui reivindicar, pues, de fet, crec que lo correcte, el més lògic en una societat democràtica és que puguem tindre més poder de decisió sobre cap a on van destinats els nostres impostos, d'acord? Algú podria dir que, teòricament, doncs, escolleixes a uns representants polítics que ells trien uns comptes i, per tant, si és el poble que acaba decidint cap a on van els diners. Sí, bueno, de fet, ells, bueno, te tinc que confessar que no, jo que porto uns anys fent-la, pues aquest any passat, durant el 2019, vaig rebre diferents comunicacions per part de l'Agència Estatal, diguéssim, que van fer una comprovació de dades i se'ns convidava a explicar aquelles quantitats, bueno, a què es devien i què és el que havia passat, no? Nosaltres allí ja vam explicar, o sigui, al moment de fer les nostres al·legacions, aquí també vam tindre el suport de la coordinadora, doncs ja vam explicar el per què i fins i tot vam demanar de parlar amb el cap de gestió d'aquí de l'Agència Estatal Tributària, la delegació de Lleida, fins i tot vam aconseguir parlar també amb la delegada territorial i de fet, ells, amb el seu escrit de resposta a les nostres al·legacions, una de les frases era que el nostre poder de decisió era amb el nostre vot cada 4 anys. És evident que això és molt pobre i és molt trist, perquè sabem que els partits polítics, els seus programes, si és que algú també es dedica a llegir-los en profunditat, això, en principi, no ho toquen, o ho toquen de maneres diferents i després també fugen d'estudi. O sigui, et prometen una cosa i sabem perfectament, això ho sabem tots els oients que ens estan escoltant ara, que no ho compleixen, que moltes de les coses que prometen o que diuen que defensaran no són certes. Per tant, vull dir que això és una manera d'incidir. Nosaltres fent aquesta objecció a la despesa militar, des de luego, és un fet que estàs apel·lant a la consciència de la pròpia administració tributària. Però no, amb això no aconseguim realment que diem, mira, aquests 84 cèntims no es gastaran amb això. Això ben bé tampoc no és així, perquè quan s'aproven a pressupostos, pues, les partides, pues, ja sabem
bueno, no sabem bé com va, perquè això dels pressupostos també és una cosa molt feixuga i que ens sentim a parlar constantment als mitjans de comunicació, però que és una cosa complexa, no? És evident que 84 cèntims, si fóssim o som molts els que fem aquesta objecció, com a mínim és un toc d'atenció a l'administració. I es fica el debat de forma de facto, es fica el debat damunt la taula, no? Una mica ho hem vist, per exemple, amb el tema de la participació de l'exèrcit a la Fira d'FP de Lleida, cada any havia portat controvèrsia. Correcte. Enguany, que hi havia canvi de govern, l'exèrcit no hi havia de ser. Finalment, doncs, amb això de que tot ha parat per a aquest maleït virus, doncs no hem arribat a veure executat, no? però sí que ha hagut un canvi perquè hi ha hagut un debat abans. Aquí una mica la idea seria exactament la mateixa. No estan segurament els recursos que s'aconsegueixin o no eliminar, blindar, no destinar, més ben dit, sinó també generar un debat per si realment després hi ha un canvi més potent, no? Correcte, sí. Bueno, un debat amb el qual puguem aconseguir objectius concrets, no? Que no sigui només, no només de dir, pues, no volem que estiguin en una fira diguéssim, d'un futur professional, perquè també entenem que és un futur que el que fa és destruir, no crea res. No. Llavors, tampoc entenem que sigui una bona opció per estar precisament en una fira, bueno, precisament en aquella fira, no? Sí. Tampoc, per mi en particular, no és una bona opció. Però, en general, tot el que sigui invertir en armament i en destrucció, doncs, per descomptat, no té cap sentit, sentit positiu. Més que enriquir una sèrie de famílies, una sèrie d'empreses, una sèrie de persones, això sí. I després que hem vist que quan les hem passat més canutes com a societat, no parlo només d'ara, sinó també doncs, quan començava la crisi immobiliària, la crisi financera del 2008, doncs veiem que hi havia grans retallades doncs, a departaments, a ministeris essencials, com afers socials, com sanitat, com ensenyament. Recordo la ja cèlebre frase del president Mas que deia que havien tocat os, no?, amb conselleries d'aquesta índole. Correcte. Però amb el Ministeri de Defensa doncs, això no passava tant. Al contrari, no, és que amb defensa, contràriament, és que ha estat ha estat la partida on no solament no s'ha retallat, sinó que s'ha augmentat les inversions, la partida pressupostària dedicada a lo que és tot el tema armamentístic, perquè també és un tema molt opac, vull dir, això hi ha estudis i comprovació, està comprovat, és com el tema de la corona i la monarquia. O sigui, este dirà, al nivell de pressupostos diran, pues, hi ha destinats X diners per la monarquia, però sabem que hi ha d'altres partides pressupostàries, entre elles també el tema armamentístic, fons reservats, també, que hem anat coneguent alguna coseta, i després quan es pregunta com que són reservats no es pot saber res. Correcte. De fet, mira, amb aquesta qüestió del temps de retallades del 2008 en endavant, doncs en recordo, no sé si gaires oients ho recordaran, a mi em va sobtar molt, que a més de que passés el que ha comentat la Begoña, és que a més es van detectar partides destinades doncs, a indústria, a l'apartat d'innovació, que aquells diners d'innovació, una part molt important, anaven cap al Ministeri de Defensa, no? Correcte. És a dir, que ja no computaven com a Ministeri de Defensa, sinó que anaven doncs, a altres ministeris, per tant, camuflats, com que no era despesa militar, però acabava sent despesa militar. Per tant, el que s'acaba d'abocar doncs, en aquest àmbit ho coneixem molt poc, perquè els números els fan anar com volen, i dos, una cosa és el que diu el paper i l'altra és el que s'acaba executant, que això seria un altre debat. És el que dius tu, es coneix poquíssim, perquè fins i tot, per exemple, al País Basc o a la província de Burgos, que és on hi ha molta producció d'armament que exportem i que serveix per matar i per destruir, per exemple, molta gent al Iemen està morint amb bombes i artefactes fabricats aquí a l'estat espanyol, i molta gent, fins i tot, que viu prop d'aquests municipis on hi ha aquestes fàbriques, desconeix aquest tema. I el port de Bilbao o port de Santander són ports on diguéssim, els vaixells van carregats d'aquests explosius, d'aquest armament, que destrueix altres països, altres persones, altres famílies, i molta gent d'aquí això ho desconeix. O, per exemple, la banca, el cas de, també hi ha la complicitat de la banca, el BBVA, sí, sí. Està, per dir alguna cosa, tacat de sang totalment. És una banca
que financia aquest tipus d'empreses, que financia, diguéssim, tot el que és la indústria armamentística espanyola. I que per aquests, precisament per aquests contractes milionaris d'empreses armamentístiques, doncs sí, veiem que es mobilitza la corona, anant a fer reunions on calgui del món, en canvi per altres sectors doncs no els hi fan d'anfitrions, eh? La corona també és Correcte, una qüestió és que val la pena recordar, una eh? altra cosa més, sí. Vull dir que tot plegat doncs va molt lligat. Clar, no sé si Begoña tens suficients eines per respondre el que et dic ara, no? Però, clar, jo puc arribar a imaginar que una crida com aquesta a Catalunya pugui arribar a sorgir efecte, no de la nit al dia, suposo que és una feina de formigueta enrere any, Sí. però no sé si a Espanya això és com picar pedra, perquè dona la sensació que hi ha algunes institucions sacres, com pugui ser precisament la mateixa jerarquia eclesiàstica, com puguin ser elements com el Tribunal Constitucional, el Suprem, etc etc, doncs semblen coses com sagrades tot i tot, no? Amb Sí. l'exèrcit mateix, sense anar gaire més lluny, recordem que alguns coronels han arribat, o tenent, o tenientes, no sé ni el rang, doncs han arribat a dir que Maduro en Catalunya, que invasió en Catalunya pel tema de la independència, aquí no ha passat res, no? En canvi, segons que ha dit alguna cosa, doncs ha hagut d'anar a l'exili. Penso en el Valtònic mateix, no? Clar, per això dic que a Catalunya segurament aquest missatge és més fàcil que cali, però no sé si arreu de l'Estat doncs hi ha Bueno, gaire més nosaltres, gent... sí, a veure, de fet, picar pedra és picar pedra arreu de tot l'estat espanyol. Però precisament a través, bueno, mitjan, hi ha, per exemple, un moviment que és de la zona dels Països Valencians, que es diu La Tortuga, que és també una entitat antimilitarista i que també promou aquesta objecció a la despesa, aquesta objecció fiscal a la despesa militar. I sabem que, bueno, ells de fet han contactat també amb nosaltres i també sabem que allí s'han mobilitzat. I a d'altres punts de l'Estat també, que és de moment, per la notícia que tenim, que és mínim, doncs sí, precisament fins ara, que no se'ns havia dit mai res i que portàvem anys fent-ho, també nosaltres la idea que teníem era que com que érem pocs, per dir alguna cosa, els que estàvem marejant la perdiu, doncs que tampoc se'ns tenia molt en consideració, no? I dir, bueno, doncs, creiem que era més fàcil no parlar-ne, perquè així la gent tampoc no ho sabia, i mira, aquests quatre penjats, per dir alguna cosa, que facin el que vulguin, no? Clar, tampoc nosaltres és pecat a minuta, no els hi fem tampoc cap mal. Però, com que les coses també... Hi ha diferents demandes socials, pel que sigui, sí que l'any passat, ja us dic, ens van fer reclamar el màxim d'anys que podien reclamar, que eren els quatre darrers, i bueno, han mogut fitxa, han de dir, pues, no passareu, no permetrem que... De fet, fins ara el que fèiem era 84 euros, no? O, a menys nosaltres, des de la plataforma, des de la coordinadora. Ara, estic segura, perquè també ho sé, hi ha d'altra gent que a nivell personal també ho feia, i feia altres quantitats, com molt bé has dit abans, amb d'altres aspectes. Vull dir, el que és l'objecció, de manera totalment, entre cometes, bueno, fraudulenta, que no està legalitzat, això. Com bé has dit abans, no es pot triar, no? No pots triar on fico la casella, on vull destinar els meus diners. De fet, això que es destinin a educació, a ensenyament, a un estat del benestar real, no podem decidir això. Decideixen ells per nosaltres. Però sí que hi ha una incidència. A la resta de l'estat hi ha una incidència, també és veritat, minsa, però hi és. Jo també convido, si la gent s'anime com a mínim a informar-se, a lo que és la web de la coordinadora, www.coordinadora-ongd-lleida.cat, trobaran informació sobre el model, sobre, diguéssim, les passes per poder fer l'objecció fiscal a la despesa militar. També trobaran a l'apartat de notícies un documental molt interessant sobre precisament la fabricació d'armament a la zona de Biscaya, i està molt bé, és en obert, vull dir que convido la gent que se'l miro, perquè és això, bàsicament el que estem és molt desinformats i també estem desmobilitzats.
I estem també molt, molt desinformats perquè també, i aquí entro a defensar el meu ram, són d'aquests sectors que són opacs, no? És a dir, tu vols fer una entrevista doncs, amb algun exèrcit o amb alguna empresa armamentística i no hi ha manera, no? Jo fins i tot crec que ho hem arribat a interioritzar, com el fet de que, per exemple, el rei no doni entrevistes, no? I dius, home, doncs, si ocupes una, teòricament, responsabilitat tan gran, o tens un paper tan rellevant, doncs hauries de poder atendre els mitjans amb regularitat, perquè nosaltres no deixem de ser mitjancers perquè la gent opini, i per tant, doncs les eleccions sí, siguin un acte de democràcia i que la gent, doncs amb més coneixements, decideixi què vol a través dels seus representants polítics. Però clar, quan un no està, diguéssim, a la palestra, doncs difícilment el ciutadà de peu podrà fer un judici crític amb el que ell consideri, però tindrà els elements per acabar prenent una decisió personal i per tant, això s'acabarà notant amb el que ve darrere, amb els comptes generals de l'Estat, etcètera, etcètera. Però clar, quan tot això t'ho blinden, insisteixo, és que a més crec que ho hem interioritzat com a algo normal, quan és el més atípic d'un país teòricament democràtic, que és l'obscurantisme, doncs clar, tot això doncs, ajuda a, diguéssim, a que aquestes qüestions no evolucionin. Però mira, si... Totalment d'acord amb tu. Hi ha molta opacitat i, a més, el que com a societat en general ho acceptem ja com a normal. I Aquests perdona'm... actors, o sigui, polítics, banquers, molts intel·lectuals i grans mitjans de comunicació són els que, diguéssim, mouen tot l'engranatge i no els interessa en absolut que per dir alguna cosa el ciutadà, per dir alguna cosa normal de peu, conegui aquestes interioritats que, a més, són malèfiques. Tot va relacionat, no? La pròpia corrupció i, bueno, de fet, alguns filòsofs ja... L'altre dia llegia precisament un article d'un periodista al diari VilaWeb sobre un filòsof camerunès que realment me va agradar molt perquè això ja està escrit de fa uns anys sobre l'època postcolonial, però realment ho reflectia, o sigui, ho descrivia molt bé, no? I la gent estem interioritzant moltes coses com a normals quan no ho són, no ho són, però ens estan amagant. Llavors, jo penso que hem de ser també valents, valents, que tampoc no és una gran valentia, 84 cèntims, eh? Però d'animar-nos a fer aquestes petites passes de dir, nosaltres estem aquí, volem parlar, volem incidir, i a més és que volem parlar sobre les nostres vides, és que no és que vulguem decidir sobre els altres, sinó que és sobre el que nosaltres estem aportant a l'Estat, volem decidir en què volem gastar-ho. Ara Bueno, mateix, amb aquesta crisi de la Covid-19, aquí me ho n'anava. estem veient, ho estem veient. En què s'està... O sigui, i a més, una cosa molt greu també, qui està sortint a parlar sobre una cosa que és d'àmbit sanitari? Estan sortint a parlar els militars. Quin sentit té això? En quin altre lloc del món? Bueno, sí, No la passa. Xina ho va fer, però al Sí. cap de molts dies, Sí, no al principi. sí. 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 I Bueno, parlem i de la Xina, que és si a una més, dictadura. després també convido a la gent a que sigui una mica crítica, doncs pot arribar a sortir doncs, a algun representant de l'exèrcit que, mira, diu alguna cosa doncs, molt assenyada, molt ben vista, ho han explicat un pla que és, vamos, absolutament increïble. Però allò és un postureo total Total, total. que no aporta res i que, bueno, dona una imatge, a mi particularment, algun altre pot tenir una altra opinió, però jo particularment, que la veig arcaica, la veig És de vergonya lletja aliena, és casposa. i que es posa a més no poder, no? I Sí, clar, i sí. si precisament quan surten els ministres, doncs sé que els hi fan preguntes amb aquesta gent, després no els pots agafar per banda i doncs fem una entrevista doncs, amb qualsevol mitjà, Vamos, em sembla la cosa més terrible del món. També Sí, sí, aquests sí. dies ens han de servir per dir, ostres, no tenim recursos, però amb allò que és essencial ja està ressonant el que estic dient per xarxes i tenim un exèrcit que val unes milionades parats, que és veritat, que ara són quatre que donen un cop de mà, però si tinguéssim segurament més bombers, més policies, més sanitaris i tot, els tindríem, diguem-ho així, i ho vaig dir d'una forma més planera, Sí, doncs sí. 24 hores treballant per bones causes que no algun moment, doncs, quan toque, no? I algú dirà que Això, si un... la gent consulta, perdona que et talli, la pròpia web de la coordinadora d'ONGs d'aquí de Lleida i altres moviments socials, hi ha també un article sobre un estudi sobre el que valorem, bueno, el que està quantificat, el que cada ciutadà aportem anualment a tot el que és despesa militar. I està entre els 750 i els 800 euros anuals que cada ciutadà estem aportant a el que és aquesta despesa. Imagineu-vos amb aquests diners
destinats a d'altres partides, Sí, com sí. les que estem dient, la sanitària, que són l'autèntic benestar Sí. d'una societat. Perquè un exèrcit, avui en dia, al segle XXI, un exèrcit I a més, quan com el que... teòricament tenim agrupacions en què hi formem part, per tant, per no caldre tindre tants exèrcits i que sigui més la paraula i les taules rodones que acaben decidint doncs, qüestions i no pas les armes. Et tallo també, Begoña, perquè no tenim temps per a més. Sí, deixa'm dir que també hi han, si la gent busca ho trobarà molt fàcilment, doncs, grafismes que exemplifiquen, no sé si l'exèrcit espanyol l'utilitza, ja em disculpareu si m'equivoco, però jo què sé, un míssil Tomahawk, el que val un sol míssil, doncs es poden construir, no sé si en 3, 5, 5 col·legis o poder 25, però vull dir, Sí, doncs hi ha sí, sí, comparatives sí. d'aquestes que amunt li fiquen els pèls de punta, i Exacte, segurament també exacte, ajuden totalment. a que reflexionem que és una mica la vocació de l'espai d'avui, que cadascú faci el que vulgui, però també sapiguem que tenim alternatives, que sapiguem que hi ha debats que poder és bo que tinguem, i per això Sí. li agraïm de tot cor a la Begoña Pardo que ens hagi posat damunt la taula doncs, aquest debat. Moltes Molt gràcies. bé. Pues a vosaltres. Cada dia, a partir de les 7 de la tarda, la plaça amb Francesc Balanyà.